Vull agrair a Women Evolution que m'hagi concedit el Premi d'Honor We Leadership Awards Barcelona 2022 a la trajectòria professional compromesa amb la igualtat, la diversitat i la promoció del talent femení en l'àmbit empresarial. La trajectòria professional és un viatge que no és pas solitari. Orientar la teva vida professional, fer les eleccions oportunes, prendre les decisions adequades i assolir uns determinats objectius depèn en gran mesura de qui t'acompanyi en aquest trajecte. Per aquest motiu, vull compartir aquest reconeixement amb totes les persones que han fet camí professional amb mi. Dones, moltes dones, i homes, alguns homes, que han sumat amb l'objectiu d'assolir empreses públiques més igualitàries. A les empreses públiques treballem per generar valor públic. Ens orientem a l'interès general. I això vol dir que els recursos que es mobilitzen, que les inversions que es fan o les que es deixen de fer, que tot servei que es presta ha de prendre en consideració l'interès del conjunt de la societat. D'aquelles persones que tenen veu, de les que en tenen menys, de les visibles i fortes i de les que no ho són tant, i d'aquelles que no ho són gens. Així doncs, com més plural i polièdric sigui el debat empresarial previ a la presa de decisions, millor. Interès general, valor públic, bé comú, són propòsits que fan imprescindible la contribució del talent femení en igualtat de condicions que el dels homes. A Ferrocarrils ho hem entès així, i treballem amb aquesta orientació. Treballem per assolir una empresa en què la igualtat sigui un dels valors centrals. També, a través de la nostra participació activa en fòrums nacionals i internacionals, contribuïm a l'assoliment d'un sector del transport públic més igualitari, sector que encara arreu està molt masculinitzat. Rebo, doncs, el premi en nom de totes les persones de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. El premi ens estimula i ens compromet a mantenir les nostres conviccions feministes per avançar cap a una societat més justa, sabent de la importància del paper que juguen les empreses en aquest objectiu.